La Policia Municipal de Terrassa suma 24 nous agents. En un acte solemne celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament, els nous membres del cos han jurat el càrrec abans de rebre les seves plaques credencials. A partir d'ara exerciran durant un any en període de pràctiques. El curs ha arrencat amb un dèficit de professorat generalitzat a l'ensenyament públic secundari. La dificultat per trobar professors és habitual, però normalment les vacants s'acaben cobrint abans de començar el curs. Això causa que s'hagin de reprogramar horaris fins que s'incorporin els professors. Després caldrà recuperar la matèria que no s'ha pogut donar. El Consorci Sanitari de Terrassa posa en marxa la consulta mediambiental pediàtrica, la tercera de tot l'estat espanyol. Està orientada a la prevenció de riscos ambientals durant l'embaràs que poden afectar la salut dels nens i nenes des de la concepció fins a l'adolescència. Bona tarda. Terrassa compta des d'avui amb 24 nous agents que s'incorporen al cos de la Policia Municipal. Ho fan després d'haver superat amb èxit el curs de formació bàsica de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i el curs de formació interna de la mateixa policia local. Aquest matí de divendres s'ha fet el lliurament de credencials als nous agents. La Policia Municipal de Terrassa compta des d'aquest divendres amb 24 nous agents. En un acte solemne celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament, els nous membres del cos han jurat el càrrec abans de rebre les seves plaques credencials, entregades per l'alcalde Jordi Ballart. Tots ells han superat un procés d'oposició després de formar-se a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. A partir d'ara exerciran durant un any en període de pràctiques. La norma, el paper, tot ho aguanta, però el dia a dia la realitat que tenim al carrer és diferent, més dura, més complexa, però molt més apassionada també que els papers. I per tant l'únic que els demano és que aquesta feina, aquesta professió la facin amb la màxima passió perquè és la manera de fer-ho bé i d'aguantar. Per la seva part, l'alcalde Ballart ha destacat l'aposta de l'equip de govern per incrementar la seguretat, recordant que el nombre de policies locals ha augmentat en més de 70 efectius durant els últims 4 anys. També ha subratllat la finalitat preventiva que té el model de policia de proximitat. Sens dubte cal tenir un cos de policia municipal preparat per reaccionar sempre que sigui necessari, però la prevenció ens permet anticipar els problemes, ens permet identificar els riscos per a la seguretat o la convivència i sistematitzar la informació per atendre millor les funcions pròpies de la policia municipal, que inclouen seguretat, inclouen trànsit, assistència, convivència, compliment de les ordenances municipals, cooperació policial i judicial, entre altres àmbits. Amb la incorporació d'aquests 24 policies pertanyents a la 36a promoció, la plantilla passa a comptar amb 270 efectius, fet que situa la ràtio en 1,2 agents municipals per cada 1.000 habitants. Aquesta passada nit ha sortit de Terrassa cap al Marroc un tràiler carregat de material per a les persones damnificades pel terratrèmol del passat 8 de setembre a la zona del sud-oest del Marràqueix. La comunitat musulmana de Terrassa s'ha encarregat de la logística de l'enviament d'ajuda humanitària després de posar-se en contacte amb les ONGs que treballen a la zona i que els han facilitat la tramitació dels certificats i els permisos necessaris. En concret, s'han recollit tendes de campanya, crosses, cadires de rodes i roba d'hivern. És que els hi cal als ferits i a la població que s'ha quedat sense casa, ja que a la zona de l'Atles les temperatures poden arribar a ser molt fredes. Les donacions en efectiu es continuen canalitzant a través de l'Ajuntament i el Fons de Cooperació Internacional. La història es repeteix. 10 dies després de l'inici del curs a l'ensenyament secundari obligatori, encara falten professors als instituts. És el cas, per exemple, de l'INS Montserrat Roig, on s'han de fer mans i mànigues per poder portar a terme les classes abans que s'incorpori el nou professorat. El curs ha arrencat amb un dèficit de professorat generalitzat a l'ensenyament públic secundari.
L'Institut Montserrat Roig va començar sense tenir cobertes 7 places de professors a secundària i batxillerat i 6 i mitja a cicles formatius. Aquesta setmana se n'han incorporat 3, però encara queda per cobrir un professor de tecnologia a ESO i batxillerat i 2 de comerç a FP. Significa que aquell grup d'alumnes no pot rebre aquella matèria. I a més, com que són les primeres classes on es fa la presentació, és a dir, és difícil donar-li contingut. No és el mateix que quan has de fer una substitució durant el curs en què ja hi ha una programació i aleshores un altre professor de guàrdia pot avançar feina. Al principi costa molt. A banda que l'alumnat no coneix el professorat que tindrà tot el curs. És començar amb una sabata i una espardenya. La dificultat per trobar professorat és habitual, però normalment les vacants s'acaben cobrint abans de començar el curs. Al Montserrat Roig els falten 2 professors de comerç d'FP perquè la borsa de treball d'aquesta especialitat està buida. Això els fa reprogramar horaris fins que s'incorporin els professors. Després caldrà recuperar la matèria que no s'ha pogut donar. El que no podem fer és que un professorat que no tingui aquest horari fer impartir més hores de les que ja té lectives al seu horari. Per tant, el que estem fent és ajustaments necessaris per no perdre matèria i també tenim la sort de que tenim moltes codocències. De fet, són desdoblaments que estem fent aplicant el sistema de codocència en 2 profes a l'aula, que actualment està fent solament un profe a l'aula. I d'aquesta manera venim ajustant alguns dels grups, no tots, perquè no sempre fem codocència. La falta de professorat s'afegeix a una preparació de curs que ha estat més complexa de l'habitual. A banda de començar abans, als centres hi ha molta plantilla nova perquè personal que era interí ha trobat plaça de funcionari en un altre institut. La direcció del Montserrat Roig reconeix que el Departament d'Educació va desbordat amb la manca de professorat, però a la vegada lamenta que el procés de contractació arriba a ser molt enrevessat quan les borses de treball han quedat buides. També és notícia, el Centre Tecnològic Laitat acollirà el proper dimecres 27 de setembre una jornada de transferència de coneixement i tecnologia. Aquesta iniciativa s'adreça al teixit productiu del territori amb l'objectiu de donar a conèixer i posar en valor la recerca que es fa al campus universitari de Terrassa i també al mateix Laitat. El Centre Tecnològic Laitat acollirà el 27 de setembre la segona edició de la Jornada de Transferència de Coneixement i Tecnologia. Es tracta d'una trobada amb empreses del sector de la innovació en què presentaran els seus projectes més destacats. Per escalfar motors, aquest dijous se n'ha fet la presentació al Quadrant.0, en la que s'ha establert un diàleg obert sobre els actius d'innovació i transferència de tecnologia que hi ha a la ciutat. Portem anys treballant una estratègia d'innovació molt interessant, molt consolidada i tenim molts grups de recerca sorgits de la universitat. Som la segona ciutat universitària del país i tenim molta empresa, cada vegada empresa més innovadora que en fa bandera d'això. I alguns sectors que són sectors punters, com poden ser amb el tema de salut i amb el tema de l'audiovisual i les tecnologies aplicades a la salut, però també amb tot allò relacionat amb tecnologia, enginyeria. A la jornada de transferència de coneixement i tecnologia, el Laitat i Ficosa presentaran un projecte d'impressió 3D per a peces d'automoció. La Cambra, un de reconstrucció de plaques electròniques, la Secot, la innovació a l'empresa IMC Toys i la UPC, una càtedra d'empresa en economia circular. A la taula d'aquest dijous s'ha destacat la bona posició de Terrassa en l'àmbit tecnològic per la seva proximitat amb Barcelona i el seu potencial universitari. També s'ha exposat la necessitat de fer més visible aquest potencial i que reverteixi en la ciutadania. El Centre Sanitari de Terrassa, el Consorci Sanitari de Terrassa ha posat en marxa la consulta mediambiental pediàtrica. És la tercera de tot l'estat espanyol. El servei ja atén les primeres pacients, parelles en els primers mesos d'embaràs. L'objectiu és detectar els factors ambientals que poden afectar la salut dels infants. Quina mena de paelles feu servir per cuinar? Quins calefactors hi ha a casa? D'on prové la fruita i el peix que mengeu? Són algunes de les preguntes que es fan en l'entrevista clínica de la consulta pediàtrica mediambiental del Consorci Sanitari de Terrassa. Està en marxa des de fa una setmana i mitja i està orientada a la prevenció de riscos ambientals durant l'embaràs que poden afectar la salut dels nens i nenes des de la concepció
gestació fins a l'adolescència. Els factors de risc ambiental quan una dona està embarassada són molts. Els més coneguts són l'alcohol, el tabac i la contaminació atmosfèrica. Poden provocar parts prematurs, nadons amb baix pes i també avortaments. L'alcohol és el tòxic més important i qualsevol nivell pot afectar el fetus. Per això, ni les begudes considerades 0,0 estan permeses durant l'embaràs. Sabem que la cervesa sense alcohol és 0,0, però el tercer número sí que és un número 0,04, 0,05, i que no hi ha un nivell segur d'alcohol durant l'embaràs. Que l'alcohol és molt neurotòxic, sobretot durant el primer trimestre de l'embaràs, el sistema nerviós central s'està desenvolupant i qualsevol nivell d'alcohol pot afectar aquest desenvolupament. Es donen consells sobre alimentació per evitar pesticides o metalls i s'avalua també l'exposició a plàstics i altres compostos orgànics volàtils. Fins i tot es poden realitzar proves complementàries. Està adreçada a totes les dones embarassades i les seves parelles, però també a totes aquelles que estiguin planificant el seu embaràs. Ja se n'han atès 10 que han estat derivades per llevadores i ginecòlogues dels centres d'atenció primària adscrits a l'hospital. Aquesta consulta és una pràctica clínica recomanada pel Grup de Treball de Salut Mediambiental de la Societat Catalana de Pediatria. Només existeixen 3 consultes com aquesta a tot Espanya. La primera a Múrcia, la segona a Olot i ara també a Terrassa. La campanya de vacunació de la Covid i la grip començarà a partir de l'última setmana de setembre a les persones que viuen en residències de gent gran. Dies després s'anirà obrint per a la resta de grups. Una de les novetats d'aquesta campanya és que Salut també inclou la vacunació sistemàtica contra la grip en infants d'entre 6 mesos i 5 anys. La principal novetat de la campanya de vacunació contra la grip d'aquest any és que s'administrarà a nadons a partir de 5 mesos i als nens fins als 5 anys. També es farà una prova pilot de la vacuna intranasal per comprovar-ne l'efectivitat. En concret, s'administraran 3.000 dosis. Així mateix, es farà un especial reforç per incrementar la vacunació de les persones fumadores. I és que el risc de complicacions que acabin en hospitalització en aquest col·lectiu és més elevat que a la resta de població. La campanya de vacunació conjunta de la grip i la Covid començarà el 26 de setembre entre les persones que estan a residències i les que reben atenció domiciliària. A partir del 16 d'octubre s'ampliarà el col·lectiu de persones majors de 60 anys o amb patologies greus, a més del personal sanitari, els cuidadors, els contactes de persones d'alt risc i el personal de serveis essencials. Catalunya és l'única comunitat que també recomana la vacunació als docents. A través de La Meva Salut es podrà sol·licitar la vacuna, que s'administra als centres d'atenció primària i a punts que habilitarà el Departament de Salut. Aquests funcionaran també els dissabtes. L'objectiu, segons ha explicat el Consell, és que el 75% de les persones de més de 60 anys, així com del personal sanitari, estiguin vacunades. A més, també s'espera que un 60% de dones embarassades i persones amb condicions de risc rebin la vacuna. Ajuntament, gremis i entitats acaben de presentar una nova fira de pagesia i cuina de proximitat a la nostra ciutat. Porta com a títol Del camp a la taifa. Entre el 28 de setembre i el 8 d'octubre, diferents espais de Terrassa acolliran un ampli programa d'activitats basades en la gastronomia de proximitat. Del camp a la taifa és el suggerent i terrassenc nou reclam de la segona edició de la Fira Gastronòmica, un conjunt d'activitats entre el 28 de setembre i el 8 d'octubre basada en la gastronomia i els productes de proximitat. Una proposta transversal amb la participació de tots els agents implicats en l'àmbit de l'alimentació que es conrea al territori més pròxim com pot ser l'Anella Verda. L'acte central serà la Fira de la Pagesia i Cuina de Proximitat amb 17 restauradors i 9 productors el dissabte dia 7 entre la plaça Salvador Espriu, el carrer Unió i la Torre del Palau. Volem posar de relleu, i amb aquesta fira volem posar de relleu la importància de que l'activitat dels nostres pagesos es mantingui i de que, en la mesura del possible, tots i cada un dels terrassencs i terrassenques consumim de proximitat. Cal destacar moltíssim la feina del tímid però creixent col·lectiu de productors i productores agrícoles que treballen al territori, recuperant espais a l'Anella Verda per a preservar l'activitat agrària. 17 establiments que faran diferents propostes gastronòmiques de plats amb productes de temporada i proximitat de la terrassa gastronòmica.
I a més també pensem que pot fer que els terrassencs, més enllà de comprar el dia de la fira, també ho agafin com un costum i puguin comprar productes durant l'any. La necessitat d'incorporar noves persones a la pagesia, com s'ha dit aquí, amb tot el que representa que ens garanteixin una alimentació de temporada, de proximitat. I ens agradava avui, aquest any, poder presentar-nos també totes juntes a aquest Camp a la Taifa i amb aquest nom tan de Terrassa. L'acte central serà la Fira de la Pagesia i Cuina de Proximitat, amb 17 restauradors i 9 productors, el pròxim dissabte, dia 7, entre la plaça Salvador Espriu, el carrer Unió i la Torre del Palau. Del Camp a la Taifa és un nou espai pensat per a l'intercanvi i promoció de la venda alimentària entre productors i consumidors que comparteixen territori. En el programa d'activitats també hi ha xerrades, degustacions i propostes gastronòmiques amb el producte de proximitat com a protagonista, que alhora contribueix a l'economia social i circular. El Centre Bahai de Terrassa, al carrer Uquei, ha acollit aquest dijous a la tarda l'acte d'una pregària interreligiosa amb motiu del Dia Internacional de la Pau. En la trobada han participat totes les diferents confessions del Consell Interreligiós de Terrassa, com ara l'Església Catòlica, Església Evangèlica, Església Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies, Comunitat Musulmana, Comunitat Jueva, la pròpia Comunitat Bahai i Brahma Kumaris. L'acte ha estat presentat per Carme Medina i ha comptat amb la intervenció musical de Josep Vallvé. La pregària interreligiosa s'acostuma a fer cada any a la mateixa data, buscant ser un punt de trobada de germanor i harmonia, amb l'objectiu de posar de manifest que la verdadera religió és la que uneix amor i unitat. Com una jornada mundial. És una crida a l'acció que cal que la humanitat reconegui que hi ha un sol Déu i que totes les religions... El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge a Formentera la primera victòria de la temporada a la segona federació. El partit començarà a les 11 del matí i una hora més tard, a les 12, ho farà el del Sant Cristóbal a Mollerussa. Els parroquials encara no han puntuat en els 2 partits disputats fins ara en el seu grup de la tercera federació. El Sant Cristóbal buscarà diumenge sumar els primers punts de la temporada. Visita un nou vingut a la categoria, el Mollerussa, que ha iniciat la Lliga amb un triomf i una derrota. Tot i que només es porten 2 jornades, el quadre parroquial no es pot permetre més ensopegades si vol acabar entre els primers de la taula. De fet, el seu tècnic, Dani Andreu, ja parla de final. El que juga a futbol i no sap gestionar bé la pressió ha de jugar un futbol d'amics. I nosaltres no és el nostre tarannà. Nosaltres, diumenge que passem, ara el que ve és la gran final, doncs la pressió que ens posem és màxima, perquè sabem que si no sortim al 100% en tots els aspectes, no serem prou competitius. El Mollerussa manté el bloc de l'ascens i arriba a una tercera federació amb l'únic objectiu de mantenir la categoria. El Sant Cristóbal ha d'activar d'experiència en la categoria per emportar-se els 3 punts. Al final tots els partits són complicats, com dius és un equip que acaba de pujar, té la motivació, l'il·lusió d'una nova categoria. Al final nosaltres arribem amb les ganes, l'il·lusió de treure els primers 3 punts, de guanyar i al final demostrar que ja tenim una experiència en la categoria i al final anar allà amb tota l'ambició i les ganes del món per treure els 3 punts. M'espero un partit molt complicat, amb un rival amb molta confiança a casa, un rival que l'any passat va fer una gran campanya, que inclús va jugar a Copa del Rei i ho va fer força bé amb equips de primera divisió, i nosaltres, sabent tot això, l'únic que hem de fer és estar molt concentrats i molt disciplinats. Per a aquest segon desplaçament, Dani Andreu no podrà comptar amb els lesionats Guillem Vilà ni Yeray. El migcampista ja s'ha operat del seu trencament de canell. Podria entrar en la convocatòria Adri Montoro, recuperat ja de les seves molèsties. Javier Tavares Ramírez, del Col·legi del Baix Llobregat, dirigirà aquest partit, que començarà a les 12 del migdia. Canviem de tema. La piscina Joan Serra de Mataró és l'escenari de la ronda de classificació per a la Champions League femenina de waterpolo amb la participació del Club Natació Terrassa. El quadre de Xavi Pérez debutava aquest dijous, ho feia amb derrota per 11 gols a 6 contra el Buliacmeni grec, un dels rivals més forts del grup.
Les agarenques no van començar bé i van encaixar 2 parcials de 4-1 en els 2 primers períodes. A la represa, el Terrassa millorava, especialment en defensa, i fins i tot s'imposava en l'últim quart amb un parcial de 0-2. Nina Tenbrook i Isa Piralkova marcaven 2 gols cadascuna. El Terrassa ja no juga fins demà, quan afrontarà una transcendental doble jornada amb el Zuglo hongarès i el Dezan neerlandès. Les de Pérez estan obligades a sumar 2 victòries si volen aspirar a la tercera plaça i classificar-se per a la següent fase. Sabíem que teníem al davant un rival molt dur, amb jugadores de molt nivell, i així ho hem vist. Ens ha costat molt trencar la seva defensa. Quan trencàvem la defensa, la seva portera ha parat molt i així és molt difícil. A més, elles ens han trencat al principi la zona que havíem plantejat, ens hem recuperat, hem pogut ajustar una mica més la defensa a la resta de parts, però ja estàvem massa lluny com per lluitar, i res, a seguir treballant, a seguir construint l'equip de cara al dissabte, que tenim 2 partits molt importants. Derrota del Club Natació Terrassa a la ronda de classificació de l'Eurocup masculina de waterpolo. Els de Didac Kovacho han perdut per un ajustat 7-6 contra el Waspo 98 Hannover alemany en el primer partit de grup disputat a Kotor, a Montenegro. A la tarda d'avui, els agarencs estan obligats a guanyar els anfitrions per tenir alguna opció de lluitar per les 2 primeres places que donen l'accés a la següent ronda. El Club Natació Terrassa oferia una bona imatge davant d'un clàssic en competicions europees. Ha estat un partit molt equilibrat, amb mínimes avantatges per a un i altre equip. Després del 4-4, un parcial de 2-0 dels alemanys ha situat un 6-4 que els agarencs no han pogut capgirar. Jordi Chico ha marcat el 6è per al seu equip a 46 segons per al final. Nacho Bargalló i Gerard Cuacos han marcat un doblet cadascun per als de Didac Kovacho. Una vintena de parades formaran part de la primera Fira del Llibre en català que a Terrassa es farà els dies, concretament a partir del proper 7 d'octubre. S'instal·laran al Raval de Montserrat, epicentre de la festa, on s'hi podran trobar les darreres novetats editorials, nombrosos autors que signaran els seus llibres i altres activitats paral·leles adreçades a tota la família. El pròxim 7 d'octubre arriba a Terrassa la primera Fira del Llibre en català, organitzada pel Consell de la República en col·laboració amb tot el sector editorial. Des de les 10 del matí fins les 8 del vespre, una vintena de parades d'editorials, llibreries i entitats estaran al Raval de Montserrat amb les darreres novetats i autors signant llibres per promoure el teixit cultural de la ciutat. També hi haurà l'editorial Trabucaire de Perpinyà i la llibreria Can Lluís de Prats de Molló. A l'atri de l'Ajuntament al matí i a la Casa de l'Esport a la tarda s'hi faran activitats paral·leles com el contacontes, lectures dramatitzades, poesia i xerrades culturals. Tot per a la difusió i promoció de tot el sector de la cultura catalana. Els objectius que ens hem marcat en aquesta fira són promocionar el llibre i altres publicacions en català i estimular-ne la lectura, contribuir a dinamitzar les llibreries i editorials locals, donar visibilitat als autors, il·lustradors i traductors terrassencs i, finalment, enfortir la xarxa. La primera Fira del Llibre en català neix amb vocació de continuïtat des de la Comissió de Defensa de la Llengua i la Cultura Catalanes del Consell Local de la República Terrassa. Neix una nova escola de teatre a l'òrbita de la Sala Crespi del Casal de Sant Pere. Es diu Arlequí, està destinada a infants de joves de 8 a 16 anys. A banda d'ensenyar interpretació, la nova escola de teatre vol donar a conèixer tot el que envolta el món del teatre, com l'escenografia i la redacció de textos. Arlequí Escola de Teatre començarà les classes a l'octubre. En principi seran 3 hores a la setmana, dividides en 2 dies. L'equip de la nova escola està format per 6 persones del món del teatre i de la pedagogia. Actualment, 2 grups de teatre, Collonaca i Pam Teatre, ja assagen a la Sala Crespi, però cap dels 2 té escola de teatre.
Per una banda, aportar això, una vessant molt més formativa del que és el fet teatral, centrant-nos molt en el fet de la interpretació, però no només en la interpretació, sinó també donar a conèixer una mica els diferents rols que intervenen en una obra de teatre, que van molt més enllà dels actors i les actrius. I és això, i el treballar-ho també des d'una vessant molt més pedagògica. El Ballet Contemporani de Catalunya està preparant el seu nou espectacle. Es diu Filharmonia Vital i s'estrenarà el proper 18 de novembre a l'Auditori Municipal. Es tracta d'un espectacle multidisciplinar amb música en directe i 5 ballarins que analitzen el món dels lligams i les relacions humanes. El Ballet Contemporani de Catalunya es prepara per estrenar un nou espectacle a l'Auditori Municipal de Terrassa. El muntatge s'anomena Filharmonia Vital i compta amb la direcció artística de Sebastián Marí, l'escenografia d'Helena Córdoba i la composició musical de León Guallart. Tot un procés de creació conjunta que ha culminat aquesta setmana amb una residència tècnica que ha estat possible gràcies al suport de l'Ajuntament. La preestrena, amb accés restringit, tindrà lloc a l'Auditori aquest mateix dissabte. Doncs nervis, perquè encara hi ha moltes coses que preparar, però amb moltes ganes, la veritat. Portem molt de temps preparant-ho i amb moltíssimes ganes de compartir-ho amb el món. Bueno, és com, havíem quadrat tot, amb les llums, l'escenografia, els ballarins, però bueno, amb moltes ganes de poder mostrar una mica tot el que estem treballant. La companyia de dansa contemporània creada a Terrassa ara fa 3 anys presenta un espectacle multidisciplinar, amb piano en directe, música electrònica i projeccions de gran dinamisme que interactuen amb els intèrprets. Filharmonia Vital és un cant a la llibertat que reuneix a 5 ballarins endinsant-los en el món dels lligams que ens envolten i també en l'experimentació en primera persona. Los bailarines estamos ahí trabajando físicamente desde el suelo, tanto técnica de suelo, técnica contemporánea, como también un poco de técnica clásica, con las chicas, por ejemplo, que están las puntas, también hay dúos y no está nada dejado un poco a la mano de nada, simplemente hay trabajo y consistencia. Clar, vull dir, aquí hi ha molts factors, de sobte hi ha com la part visual, de sobte la música, els ballarins, la il·luminació, és com tot un conjunt que al final el que busquem és com transmetre emocions. L'Auditori acollirà també l'estrena oficial el dissabte 18 de novembre, a més de 2 funcions matinals dirigides a instituts i escoles artístiques que es faran el dijous i el divendres anteriors. En aquest sentit, el Ballet Contemporani de Catalunya es proposa arribar a nous públics i durant l'octubre oferirà 2 tallers de dansa oberts a tota la ciutadania. I amb el ballet tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos, desitjar-vos que passeu molt bona tarda de divendres i, sobretot, molt bon cap de setmana. A reveure.